Bé, comencem pels ponents. Dídac Ramírez és el rector de la UB. Va descendrar els Mossos a la central perquè desallotgessin a Bolonya i després va acceptar públicament... Te n'adones que... Te n'adones que... i les retallades i privatitzacions del govern. Joaquim Buixareu, relacionat amb el cas Nos, ha incentivat que s'aprovi aquesta mateixa setmana els pressupostos de l'UPC que portaran a 340 acomiadaments. Josep Maria Garrell, rector del Ramon Llull. És una incoherència que un rector d'una universitat privada estigui a una universitat pública donant lliçons de com ha de ser el model universitari. Fernando Casado, exdirector de l'Institut d'Empresa Familiar i de Catalunya Caixa. Què fa vostè aquí? Hola, què hace? Juan Corona, rector honorari de la Universitat de Batoliva. Deixant de banda que és una universitat privada, la institució de la Batoliva és catòlica. La institució de l'Església Catòlica defensa uns postulats que, per dogmàtics i patriarcals, s'oposen totalment al model d'universitat crítica i popular. Des de l'implementació de Bolonya i avançant cap a l'estratègia universitària 2015, la universitat ha deixat de ser un dret i s'està convertint en un privilegi que ja no és a l'abast del poble. En el context econòmic actual, necessitem una aposta per a una universitat pública, de qualitat, crítica, popular i antipatriarcal, i que no margina ningú per motius econòmics ni de cap tipus. No marxarem d'aquí fins que no acabi aquesta farsa. Universitat Pública de